Què suposaria ser artista? Pues per a mi suposa una forma de no morir, d'estar viu, d'anar... Bueno, tot és... Este diccionari visual que vas fent al llarg de la vida, haver ben crescut aquí, pues, bueno, ho vas traspassant i ho vas portant a diversos llocs. Llavors ho trobo que és molt interessant. I és el que em... Te crida el cuquet i llavors pues, bueno, anar fent expos aquí i allà, com jugar, en certa manera, al Monopoli. Per diferenciar el meu tipus d'art, penso que no sóc capaç de fer-ho, però puc aproximar una paraula rapitenca que té moltes connotacions negatives arrel del prestigi, que és el xapapote, que utilitzaven les rapitenques perquè hi havia moltes coses i doncs, el meu art és com carregat, excessiu, en molta informació. Jo penso que és un bany de realitat, de la meva realitat, i la intento transportar en diferents tècniques i diferents materials. Sempre coses vinculades al que he vist, en aquest cas, comunitats menudes, naturalesa, família, costums... Aquest lloc te crea, no? Te marca com, tal i com ets. Penso que la... Bueno, cosí-cos-ho perquè ho he vist a casa, aprofito coses perquè ho he vist a casa, les formes de creació no deixen de ser... Bueno, doncs tot això que he vist i des d'un punt de vista molt pobre, era molt d'aprofitar recursos i tal, doncs és el que transporta les meves peces. L'ego s'ha de tenir per sobreviure, perquè treballes en el teu propi ego, però sense que et pugui, és a dir, m'entendre que és una cosa que necessites, però ja està. Que jo sóc artista, la veïna és pagesa, ma mare també és pagesa i la de davant és mecànic. Tot és feina, simplement que una té més visibilitat que una altra, però doncs l'obra de l'ermita no deixa de ser una peça que vaig crear pel mèdol, que vaig decidir que seria per la meva col·lecció personal. Jo sempre havia volgut ser artista abstracte, cosa que m'estic apropant cada dia més, però arrel bueno, d'una descomposició de la realitat, i és la primera on això s'aprecia, i la temàtica d'on neix és un retrat d'una persona. Llavors, a través d'aquest joc creo una peça, però que era una persona local, on utilitzo elements seus i tal a través de, bueno, d'un assemblatge fins que acabo creant aquesta peça que presentaré. Però sí, és el mateix, és territori, és persona, és la meva gent, és tot allò que m'ha vist créixer. Penso que hi ha una part profunda molt important quan creix, i més amb la meva forma de treball actualment, que és tan visceral, és molt forta, enèrgica, amb pinzellada molt solta, i s'ha de tindre un bon dia per poder pintar. Quan no tens un bon dia, val la pena que facis una altra cosa, perquè si no és tot el que toques, la lies parda.